en què no s'ha presentat cap empresa, com diu el senyor Fontanet, en 1.200 euros per la plaça, n'hi han residències, inclús en aquest moment, en la manca de places que n'hi han, en la manca que n'hi han, i a partir de la llei de dependència, que estan tancades, sabem simplement per què? Perquè la conselleria no dona places per a que se puguen obrir en una rentabilitat mínima. El cas del nostre poble veí és un exemple. Per tant, la dificultat està tant en la construcció com en portar-la a terme. En segon lloc, sí que hi havia una promesa electoral d'una residència en unes determinades places, però a mesura que es van avançant eixa residència en eixe número, inclús els propis partits polítics d'aquest ajuntament, se va dir que era xicoteta. I per tant, se va anar a un model de gestió nou en moltes més places. Era tan rentable per a les empreses que no s'ha presentat ningú. I ara tenim l'oportunitat, com ara després veurem, en començar una primera fase que doni lloc a la definitiva construcció de la residència de la tercera edat. A votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? S'aprova per unanimitat el punt número 1. Punt número 2, proposta sobre aprovació de la realització d'inversió projectada a càrrec del Fons Estatal per a l'Empleo i la Sostenibilitat Local de centre de dia per a majors dependents i serveis complementaris per a serveis socials. Se somet a aprovació la següent proposta. Primer, aprovar la memòria valorada de la següent obra. Memòria valorada del centre de dia per a majors dependents i serveis complementaris per a serveis socials de pressupost 2.844.401 euros. Segon, aprovar la realització de la inversió projectada amb càrrec al Fons Estatal per a l'Ocupació i Sostenibilitat Local, creat pel Reial Decret Llei 13/2009 de 26 d'octubre. I tercer, facultar a l'alcaldia tan àmpliament com en dret sigui procedent per a l'execució del present acord. Algun comentari, senyor Fontanet? Gràcies, senyor alcalde. Bé, avui, doncs, bueno, en este projecte, en el projecte del centre de dia, doncs, què hi ha que dir? Hi ha que dir només, doncs, que els 21 regidors estem a favor de que Vinaròs compte amb un centre de dia, clar que sí, i aixina ens agradaria a nosaltres, que és 21, i aixina és, no? Que és 21, apostem per un centre de dia al nostre poble. Però, claro, ve l'altra part. S'ha consensuat el lloc on va aquest centre de dia? S'ha preguntat als grups municipals de l'oposició on va aquest centre de dia? No. No. Este equip de govern vol ficar el centre de dia al mateix lloc on teníem pensat fer la residència i el centre de dia, que és al costat de la via del tren. Pues ja estem igual. Ahí està el fallo. Que el bloc, des del principi de legislatura, quan se va presentar el que és la proposta de fer una residència de la tercera edat per a persones dependents al nostre poble, ja li va dir clarament que no apostaríem per aquesta ubicació. Ja va dir